Treballem com es treballava feia molts anys, sense posar-hi additius, de cap manera, fent el pa amb doble fermentació, amb repòs, amb molt de mimo. Perquè la nostra missió és aquesta, portar l'alimentació ecològica, el que nosaltres diem el menjar de veritat, al màxim nombre de gent possible. Nosaltres volem que tothom pugui menjar ecològic i que sigui una opció real. En la tercera posició, la medalla de bronze, tenim el croissant número 10, que és el croissant de Camut. En segona posició, medalla de plata, tenim el croissant de sobrassada, número 5. I el guanyador d'aquesta primera edició de concurs de croissants, tenim el croissant número 7, que és el de pernil ibèric i parmesà.